Benvinguts, lletraferits! En aquest vídeo farem una reflexió sociolingüística sobre les declaracions polèmiques, que no acabo d'entendre per què, que va fer al Parlament de Catalunya l'alcaldessa de Vic. Per quina raó Anna R ha motivat tot aquest sarau al voltant del que va comentar? Això és el que intentarem discernir, això és el que intentarem aclarir en aquest vídeo i per tant agafarem fragments del discurs que va fer i els comentarem. Us poso el primer fragment. Gaudiu-lo. Doncs que un dels costums i un gran defecte de molts catalanoparlants és el de canviar la llengua. És a dir, passar-se directament al castellà quan l'interlocutor que tenen al davant els sembla que és estranger o simplement no parla català. Crec que de moment no se la pot titllar encara de nazi supremacista i moltes bestieses que s'han dit. Aquí el que ella ha destacat és el costum, o la mania, diria jo, que tenen molts catalanoparlants de dirigir-se en castellà a persones que tenen uns trets característics diferents que els fan pensar que no són de Catalunya o d'un lloc de parla catalana. Per tant, és una actitud plena de prejudicis vers els altres. Si una persona és més morena o té trets característics asiàtics o negres, ja està, ja no pot ser catalana. Això és el que denunciava l'alcaldessa de Vic. Per tant, s'ha titllat de racista una persona que estava defensant una actitud totalment acollidora. Per tant, fins aquí tot correcte. Simplement ha constatat una actitud lingüística que és real i que està molt estesa, que el gruix de la població el fa. Tots tenim amics, tots tenim coneguts, o potser vosaltres mateixos en algun cop ho heu fet, sense pensar-ho, sense ser-ne conscients. Si tu de manera habitual t'expresses en català, no té ni cap ni peus que quan vegis una persona que tingui uns trets característics diferents als que tu estàs habituat, li parlis en una altra llengua, en el castellà o en l'anglès, fins i tot. El que trobo que s'hauria de fer és parlar en català. Llavors, si l'altra persona no t'entén, és quan es canvia d'idioma. Jo defenso que es canviï d'idioma si és un turista. En canvi, si és una persona que porta aquí 20 anys, 15, 10, 6, m'és igual, i no ha tingut interès per aprendre la llengua, això és el seu problema. I sé que això que acabo de dir també pot ser polèmic, o també pot sonar políticament incorrecte, però és que és així. De totes maneres, m'encanten els debats que es formen als comentaris, bé, sempre i quan els comentaris siguin positius i constructius, que a vegades hi ha cada comentari que no hi ha per on agafar-lo. Quan l'interlocutor que tenen al davant els sembla que és estranger. Abans de passar a un altre fragment, però, voldria comentar que Anna R ha errat, s'ha equivocat perquè no és el mateix assemblar-se, o sigui, els assembla, que em sembla o els sembla. És diferent semblar que assemblar-se. Són verbs molt diferents, tenen significats distints. Vinga, no ens emboliquem tant encara i continuem. Hi ha una confusió existent entre els catalanoparlants que perjudica greument la nostra llengua. Pensen que adreçar-se a algú en castellà és un acte de respecte, i no és així. I aquesta és una altra veritat. Adreçar-se a una persona en català és educació perquè és com tu parles i per tant vols que aquest nou individu, ja sigui estranger, ja sigui d'una altra comunitat, s'integri en la teva. En canvi, si li parles en castellà, no estàs propiciant que aquesta persona, que segurament voldrà aprendre català, l'aprengui. No l'estàs ajudant gens, estàs creant una barrera. Perquè imagineu-vos, poseu-vos en la pell d'una persona estrangera, i hi ha molts casos que van als consorcis de normalització lingüística i llavors allí parlen català, allí l'aprenen, quan surten al carrer ho tenen impossible, ho tenen molt difícil per aprendre català perquè la gent no es dirigeix a aquestes persones en català. És per tant un fenomen lingüístic absurd, perquè nosaltres, bé, la majoria de catalanoparlants estem molt contents quan un estranger fa l'esforç de parlar el nostre idioma, però al mateix temps poques vegades ens dirigem en el nostre idioma a un estranger. Aleshores, aquí hi ha una paradoxa que hem d'intentar remeiar. Per tant, sí, parleu en català a tothom. Això és el menys racista. El que té menys prejudicis, l'actitud més acollidora també, és parlar en català a tothom. Llavors, si l'altra persona té algun problema d'intel·ligibilitat, ja el comunicarà. Ja fa temps que faig classes particulars de català i molts dels meus alumnes m'han comentat aquest problema. Són castellanoparlants, quan venen a viure a Catalunya, tenen aquest obstacle. I no és la llengua, no és la llengua catalana, sinó que és el problema que els catalanoparlants no els parlen en la seva llengua. Llavors arriben aquí i senten castellà per tot arreu, perquè els castellanoparlants els parlen en castellà i els catalanoparlants també els parlen en castellà, encara que no hi hagi diferència de trets físics, simplement perquè ells encara no es veuen en cor
de parlar en català. Llavors, com que els catalanoparlants senten que ells parlen castellà, ja directament s'hi dirigeixen en castellà. Això ho hauríem d'anar, com he comentat abans, solucionant, perquè és un absurd. Sovint, quan canviem d'idioma, eviten que els que la volen aprendre no puguin fer-ho. Em fa molta gràcia la cara que posa el senyor que és darrere d'Anna R, perquè és com si ella estés dient bestieses, el que ha dit. I a veure, potser la forma, després ho comentarem, no és la més adequada, tenint en compte les sensibilitats socials, però el contingut té molt bona intenció i no es pot titllar de nazi, de supremacista, moltes bestieses i bogeries que s'han dit. Follies. Jo no sé si us hi fixeu, però sóc molt trapella i quan parlo vaig posant sinònims, bestieses, bogeries, follies. De fet, foll és l'adjectiu més original, boig és un germanisme. Foll, pel català, és l'adjectiu més genuí. És una llengua d'acollida, que germana, que ofereix oportunitats al país on vius. Ara bé, si aquesta no aconsegueix seduir nous parlants i fer-la habitual entre ells, cada vegada serà més difícil que el català creixi. Una altra veritat és que, de moment, no se la pot acusar de res. Si el català no guanya parlants, en perdrà. Això és totalment lògic. A més, només cal mirar les dades. Principis del segle XX. 90% catalanoparlants, o 95% de catalanoparlants a Catalunya. En canvi, actualment som un 34% de catalanoparlants. Per tant, catalanoparlants em refereixo a persones que fan servir català de manera habitual. Per tant, hi ha hagut un canvi molt important, hi ha hagut un canvi dràstic en poc temps, si ho mirem en perspectiva. El català va començar a néixer al segle VIII, segle IX. Per tant, aquí, perceptualment, hi ha una catàstrofe. En canvi, mai hi ha hagut tants catalanoparlants en nombres absoluts com avui en dia. L'altre dia vam fer aquesta reflexió a classe i crec que s'ha de tenir en compte. O sigui, mai hi ha hagut tants catalanoparlants com ara mateix, tot i que per veure el futur d'una llengua és més substancial els percentatges. Mira els percentatges. Hem de conscienciar els catalans autòctons que hi ha gent nascuda fora que vol i cal aprendre el català i posar fi al costum molt present en determinades zones del país de parlar en castellà amb qualsevol persona que pel seu aspecte físic o pel seu nom no sembla catalana. Aquest tros és la perla del vídeo, és d'on ha sorgit d'on ha brollat tota aquesta polèmica. Jo crec que no n'hi ha per tant. Sí que les formes i catalans autòctons, gent de fora, són maneres poc delicades de tractar un tema que té moltes sensibilitats socials i és així, és un tema que de seguida la gent està amb l'ai al cor. En conseqüència, em criticaria respectuosament la forma, perquè s'ha de tenir en compte no el que tu dius, només en política, sinó com el que tu dius, que pot tenir la millor intenció del món, afectarà l'opinió pública. Per tant, el que passa en aquest vídeo, i la polèmica és delirant, s'està titllant de racista, de supremacista, una persona que simplement criticava una actitud que sí que té un caire racista, sí que té un to negatiu perquè veu de prejudicis. És a dir, si una persona es dirigeix en castellà quan és sempre catalanoparlant a una altra persona perquè té uns trets físics diferents, això sí que es podria considerar des de la inconsciència una actitud lleugerament racista. Jo no sé on li veuen el supremacisme, que sigui nazi, no? Els nazis deien coses bastant diferents, no crec que tinguessin molt interès en agermanar, en acollir, sinó que més aviat feien guetos, més aviat separaven i exterminaven. Jo crec que és una diferència subtil, fineta, que només les persones més desenvolupades mentalment podran copsar. I sisplau, aneu en compte perquè jo, en aquests vídeos, faig servir ironia. El setembre passat es presentava la iniciativa No em canviïs la llengua, una campanya impulsada precisament per persones nouvingudes que defensen la llengua que ens uneix, que ens iguala, que ens agermana, la llengua catalana. I ara aquí presenta una campanya meravellosa que es diu No em canviïs de llengua, que l'han impulsada persones nouvingudes, persones estrangeres que volen que és la gent, que els catalanoparlants ens dirigim en català a ells. No hauria de ser així, és a dir, els altres, els estrangers, els nouvinguts, no ens haurien de dir als catalanoparlants que ens dirigim a ells en català. Tanmateix, si cal, això indica una actitud lingüística de subordinació, autoodi. A mi aquest concepte no m'agrada, perquè jo crec que és més aviat inconsciència que autoodi. Els catalans no ens autodiem lingüísticament, però sí que hi ha
una actitud de subordinació inconscient. Les nouvingudes que defensen la llengua que ens uneix, que ens iguala, que ens agermana. I el nostre amic darrere segueix amb les seves cares. Després serà de Vox. En conclusió, crec que la iniciativa en un canvi de llengua és genial, que no hauria de fer falta, però com que fa falta és imprescindible. I res, en aquest vídeo he volgut donar la meva opinió, que crec que se n'ha fet un gra massa, se n'han fet molts grans massa que no s'han volgut entendre les coses perquè no interessa entendre-les. És a dir, hi ha sectors polítics de Catalunya que no volen veure que el català està en perill i caldria prendre algunes mesures, potser, o almenys impulsar aquestes campanyes que intenten que persones nouvingudes que volen aprendre català puguin aprendre perquè els mateixos catalans tinguin la percepció, la consciència lingüística que poden parlar en català a tothom, que hem estat molts anys oprimits i això no se soluciona en 2 generacions. I res, espero que estigueu molt bé, que parleu en català a tothom i que la vida us vagi perfecta. I si sou castellanoparlants i voleu parlar sempre en castellà a Catalunya, a mi això tampoc em sembla malament. És a dir, el que trobo gros és que es creï polèmica d'una persona que simplement està defensant agermanar, acollir lingüísticament els nouvinguts. Salut!